Escolta el batec del teu comerç és la campanya que ha llançat Pimec per desvincular-se de la campanya del Black Friday que els petits comerços no poden assumir. Els dies oficials de la campanya seran de l'1 al 3 de desembre, tot i que tindrà continuïtat fins a Reis per tal de difondre el valor afegit que té la restauració i el comerç local. Perquè és que no pot aguantar-ho. No pot. No té aquests marges i no és la seva finalitat, per dir d'una manera, està adherit a una campanya de Nadal durant tota la campanya, quan realment el que ens interessa és poder vendre, poder donar un bon servei, poder donar un bon preu, poder fer alguna oferta que cada comerç cregui que pot ser en aquell moment, però no està adherit a una campanya de Black Friday amb l'obligació de tenir tota la botiga amb uns preus que dius, bueno, com es pot aguantar això? Amb la participació de 1.700 establiments i associacions de comerç de proximitat de tot el Vallès Oriental, entre elles el Rec al Roc o el Gremi d'Hostaleria del Vallès Oriental, es vol sensibilitzar a les regidories de comerç de tots els municipis perquè des de Pimec expliquen que necessiten de més recursos per modernitzar els establiments. La crítica també menciona la producció excessiva que provoca el comerç en línia o el de grans superfícies. El col·lectiu del comerç de proximitat és molt important en l'economia del dia a dia, però és que és el futur, perquè realment l'opció de compra de futur, si no l'anem passant cap al comerç de proximitat, ara que tenim tots els problemes de sostenibilitat, de la taca de carboni, bueno, de tot aquest, del pes del carboni amb les compres que fem i tot, o sigui, és realment l'opció correcte en aquest moment. El comerç local suposa el 20% del PIB del país i el 19% de la creació de treball a Catalunya. La presentació de la campanya ha anat acompanyada de la previsió del consum que s'espera per aquest Nadal a la nostra comarca. Les dades són realistes. El marge de benefici no serà gaire bo pels comerciants perquè tornaran a notar la pèrdua del poder adquisitiu de la ciutadania que ja van viure l'any passat. Malgrat tot, Pimec diu que si tanquen l'any sense pèrdues ja serà molt positiu.